Avui, a Gèneres Regenerats, parlarem del tango. Què va aparèixer primer, el tango com a ball o el tango com a estil musical? Quina diferència hi ha entre el tango i la milonga? Quins són els instruments principals d'aquest gènere musical? En aquest capítol ens parlaran Mariel Martínez, cantant de tango, i Imanol Muñoz, professor i ballarí professional de tango i gestor del projecte Tango Barcelona. Hola a tothom! Benvinguts una setmana més a Gèneres Regenerats, un podcast que ha nascut amb l'objectiu de potenciar la diversitat musical a través de la divulgació de gèneres musicals. Perquè a Ventilado Music ens agrada la música diversa per gent diferent. En el programa d'avui parlarem del tango. Sabíeu que als seus orígens la música tango era considerada vulgar i era popular als bordells? Us ho expliquem aquí, a Gèneres Regenerats. El tango és un gènere musical i una dansa que va néixer durant les primeres dècades del segle XX i es va desenvolupar principalment a l'Argentina i a l'Uruguai. Quan parlem de tango, sovint ens referim tant a la dansa com al gènere musical, ja que és difícil parlar d'un sense parlar de l'altre. De fet, primer va sorgir el tango com a dansa i es va establir com a gènere musical quan es va començar a composar música pròpia per acompanyar el ball. La música tango intenta aconseguir el mateix sentiment que la dansa. I d'on ve la paraula tango? Al llarg de la història s'han considerat moltes teories. Se sap que la paraula tango és d'origen africà i, segons els estudis de l'historiador Ricardo Rodríguez Molas, és un terme que significa lloc de reunió. S'anomenava tango a les reunions musicals de les comunitats d'origen africà. Altres paraules estretament relacionades amb el tango també són d'aquest origen, com per exemple milonga o cayengue. El tango acostuma a presentar una forma binària, amb vers i tornada. Les lletres normalment parlen de desamor i tenen una estructura de rodó. El rodó és una forma musical d'origen francès a la qual el tema principal es repeteix i s'alterna amb els interludis. La majoria de tangos clàssics estan escrits en compàs de 2x4, però també els podem llegir simplificats en 4x4. No és una qüestió de musicalitat, si bé els dos compassos sonen pràcticament idèntics, la notació varia segons el compositor. Com hem comentat, és indiferent per la musicalitat, el que realment importa és la subdivisió de les corxeres. Al tango i a la milonga es fa servir el 3 més 3 més 2, que és simplement una reagrupació de les 8 corxeres d'un compàs 4x4 en forma de ternària. Escoltem un exemple amb El amor desolado, de Jorge Falcón. La tècnica vocal necessària per cantar tango és una mica particular. Es podria dir que s'ubica en un punt mitjà entre les utilitzades per la música popular i la lírica, i es caracteritza per la gran expressivitat dels cantors. Si bé la majoria de cantants populars del tango són homes, realment no hi ha restriccions sobre la tonalitat en què s'hauria d'interpretar un tango, i per tant, la majoria de temes poden ser cantats per homes o dones indistintament. Escoltem un exemple amb Bésame mucho, de Cesária Évora. I bé, no podem parlar de cantors de tango sense parlar de Carlos Gardel. Cantant, compositor i actor argentí, és considerat el màxim exponent del tango. El 1917, Gardel va cantar i gravar un tango per primera vegada. Es va tractar del tango Mi noche triste, un tema musical compost per Samuel Castriota, al qual Pasqual Contursi li havia posat lletra. Aquesta cançó està considerada com la data de naixement del tango com a estil musical. Finalment, després de dècades d'evolució, el tango dansa havia començat a trobar cantaires i lletristes capaços d'interpretar la mateixa cadència emocional que ja expressava el ball del tango. L'èxit del nou estil del tango no va ser immediat. Mi noche triste, que utilitzava un llenguatge col·loquial amb la seva temàtica sobre l'home de poble abandonat per la seva dona,
va ser rebut pel públic sense cap entusiasme desbordant. D'altra banda, els cantaires més tradicionals veien amb mals ulls aquest llenguatge de carrer i aquesta sensualitat prosaica i de mal gust. A l'any següent es va estrenar una obra a Buenos Aires, Los dientes del perro, que va incloure una escena en què la jove actriu Manolita Poli cantava Mi noche triste. L'escena va causar sensació i va ser decisiva perquè tant l'obra com la versió de Gardel fossin un gran èxit. El tango es pot interpretar mitjançant una àmplia varietat de formacions instrumentals, encara que hi destaquen els instruments clàssics com el violí, el contrabaix o el piano. Sens dubte, però, l'instrument protagonista del tango és el bandoneó. El bandoneó és un instrument de vent, en forma rectangular de secció quadrada i timbre particular. Al tango normalment ens trobem en formacions de 6 o més bandoneons que interpreten el tema principal acompanyats per piano i violí, instrument que formen l'anomenada orquestra típica del tango. Per entendre la història social del tango cal explicar la història d'Argentina a partir de la meitat del segle XIX. A mitjans del segle XIX, Argentina era pràcticament un país buit. La població era molt menor que la dels països veïns com Xile, Bolívia o Perú. A més, la majoria de la població es concentrava a prop dels grans centres urbans com Còrdova i, sobretot, Buenos Aires. Mentrestant, a Europa, la revolució industrial va portar gran prosperitat, però també pobresa, misèria i desesperació a les classes baixes de les societats europees. Per aquesta raó, molts italians i espanyols, però també turcs, russos, polonesos i alemanys, van vendre totes les seves pertinences i van partir cap a Amèrica, buscant una nova vida i sort a l'Argentina. Entre el 1880 i el 1930 van arribar més de 6 milions d'immigrants al Riu de la Plata. Argentina es va convertir en un país amb un gran creixement de la població, però la majoria d'habitants eren marginats, treballaven a les fàbriques com obrers o empleats domèstics o simplement no tenien feina. En aquest ambient va florir el vici, el contraban i la prostitució. Especialment, el barri La Boca era famós i notori pels seus salons de balls, les tavernes, els bordells amagats i els llocs on es fumava l'opi. En aquests establiments humils on es reunien els immigrants i camperols argentins és on va néixer el tango. Era un ambient multicultural, una lluita per sobreviure, un ambient ple de gana, de tristesa i de desesperació. Enrique Santos, Discépolo, va referir-se al tango com un sentiment trist que es pot ballar. Per tant, el tango sorgeix com a resultat d'un procés cultural, és a dir, es tracta d'un híbrid natural de diversos estils musicals com, per exemple, l'havanera, la polca o la milonga. La vestimenta del tango es basa en l'elegància i la seducció. L'home apareix molt varonil i la dona molt sensual. L'home sempre va amb pantalons de vestir i pot optar per camisa amb corbata o monyo. També acostuma a utilitzar tiradors per subjectar els pantalons. La dona habitualment vesteix un vestit negre o camisa i minifaldilla, amb el distintiu segell d'un portalet en una de les cames. Sense arribar a mostrar res, suggerir sense mostrar, s'utilitzen escots i vestimenta ajustada que ressalti la figura femenina. Però és important que la vestimenta permeti a la dona moure's lliurement per la pista de ball. Els vestits de tall llarg permeten aquesta combinació entre la sensualitat i llibertat per moure's. Sabies que les arrels inicials del tango es troben als balls dels esclaus d'origen africà quan Buenos Aires i Montevideo estaven sota domini colonial d'Espanya? La presència africana a la República Argentina va estar invisibilitzada durant segles. La història blanca, centrada a Europa, va ser la que va poblar els manuals escolars i els relats oficials. Tot i això, en les darreres 2 dècades la història silenciada dels afroargentins va començar a emergir. Avui dia se sap que un dels majors símbols de la identitat argentina, com és el tango, té el seu ADN a Àfrica. Ens hem endinsat en els inicis del tango, els seus ritmes i la instrumentació típica. Però qui són els màxims exponents d'aquest gènere fins a dia d'avui? Ja hem comentat a Carlos Gardel com a màxim referent del gènere, però escoltem i coneguem també altres artistes i bandes de gran envergadura i talent. Atenció als 8 artistes de tango que no et pots perdre. Amb el número 1, Ignacio Corsini. Si bé no és tan popular avui dia com Carlos Gardel, va gaudir de gran èxit a la seva època, amb cançons com Patotero Sentimental. Patotero, rey del bailongo, patotero sentimental, escondes bajo... Amb el número 2, Mercedes Simone.
És considerada la major figura femenina del tango i la milonga. Va sorgir als anys 20 quan l'escena del tango estava dominada per homes, però la seva presència escènica i domini del cant la van fer destacar. Ya no tengo la dulzura de sus besos, vago sola por el mundo sin amor. Oh, será boca más feliz, será la dueña de sus besos que eran todo mi cielo. Amb el número 3, Aníbal Troilo, que seria del tango sense el so del bandoneó. Troilo va ser un dels majors exponents d'aquest instrument. Compositor d'orquestra, va fer història amb tangos com Sur o Garúa. Se te embroca pelando una bacanada, que naciste se enamora de un convento de Raval. Pero hay algo que te vena, yo no sé si es la mirada, la manera de sentarte, de vestir. Edmundo Rivero. Tornem a parlar de grans cantors de tango i no podem oblidar-nos de Rivero. Amb el seu registre greu i inconfusible, el reconeixem interpretant tangos clàssics com ara Sur, d'Aníbal Troilo, o Margot. Amb el número 5, fem un salt en el temps i escoltem Gotham Project, una banda francesa formada el 1999 que va revolucionar l'escena i va portar el tango a les discoteques de París. Julio Sosa, un altre gran cantor i compositor de tango que va marcar el gènere i va assolir una gran fama durant les dècades del 1950 i 60. Es va dedicar principalment a cantar en agrupacions de tango i durant la seva trajectòria va cantar per 3 orquestres diferents. Sabies que la integració del bandoneó al tango va canviar completament el gènere? El bandoneó no va ser sempre l'instrument estrella del tango, va aparèixer a principis del segle XX i fins llavors l'instrument predominant havia estat la flauta, que caracteritzava el tango d'un so alegre i saltarí. Quan el bandoneó va començar a agafar importància, el gènere es va adaptar a la musicalitat de l'instrument, que va resultar en un so més lent i lligat. Amb el número 7, Julio De Caro, director d'orquestra que amb només 25 anys va formar un famós sextet que revolucionaria la història del tango. Caro va aprofitar els seus coneixements musicals per refinar el tango de forma mai vista. Va aportar nous elements a l'harmonia i el ritme que amb el temps es convertirien en el so clàssic del tango. I per últim, amb el número 8, Agustí Magaldi. Aquest músic argentí de la dècada dels 20 és considerat, junt amb Gardel i Corsini, dels millors cantors de tango de la història. Que has venido si yo no te he llamado, no quiero verte ni preciso tus caricias. Esta es mi pieza, la que ayer junto a tu lado jamás pensaba con tu pérfida mentira. Sabies que el tango originalment es ballava entre 2 homes? Els anomenats cafès sense dones eren llocs on els homes es vestien de forma considerada femenina i exagerada i ballaven el tango entre si. Per la naturalesa sensual del tango i la seva vestimenta, els homes que hi participaven sovint eren acusats de ser homosexuals. Escoltem a Mariel Martínez, cantant de tango, i Manol Muñoz, professor i ballarí professional de tango i gestor del projecte Tango Barcelona. Explica'ns, Mariel, com a músic, quins elements del tango et semblen més interessants? Como músico y específicamente como cantante, el tango te da una riqueza muy grande en la poesía. Ha habido grandes duplas de músicos y poetas, tanto como a los principios de Gardel y Lepera, Mansi, Discepolo, una cantidad innumerable de poetas muy especiales que evidentemente en el tango como característica
está esta evocación al pasado, ¿no? a los recuerdos de la infancia, del barrio. La riqueza también desde lo musical como cantante está en el fraseo, en la posibilidad muy rica que da de salirse de la forma original del primer tango escrito tal vez en una partitura a la capacidad de rítmicamente moverse en los compases, moverse. Es una particularidad muy, muy hermosa del tango. Què penses de l'escena del tango a Catalunya? Lo interesante que pasa aquí en Europa es que hay músicos que no son necesariamente argentinos, que son de aquí, que se han interesado por esta música, entonces aportan sus puntos de vista y eso también es muy interesante. El tango se vuelve una música no necesariamente argentina o rioplatense, sino que se vuelve una música internacional, ¿no? Donde intérpretes de diferentes partes del mundo lo adoptan como propio y lo desarrollan. Personalment, quins artistes de tango tradicionals són una major inspiració per tu? Carlos Gardel y por supuesto Piazzolla, ¿no? Como innovadores. En toda esta historia del tango hay grandes y grandes intérpretes como cantantes, Mercedes Simone, Nelly Omar, Ada Falcón, por supuesto el polaco Goyeneche. Siempre escuchar desde lo que a uno le va conmoviendo y a partir de ahí ir abriendo caminos. Explica'ns, Immanol, ¿crees que la música de tango es tan important com el ball? Tanto la danza como la música estuvieron a la par en cuanto a producción. Me refiero a los años 40, al momento de oro del tango, donde los espacios sociales en donde encontrarse a bailar y la práctica mucho más cotidiana de la sociedad hicieron que tanto la danza como la música estén equiparados. Luego eso fue mermando un poco por condiciones políticas, por condiciones económicas, también el sostenimiento de las grandes orquestas y esas formaciones se fueron achicando, los espacios para bailar y las prácticas de la comunidad también se fueron acotando y creo que hoy en día hay un resurgimiento en todo el mundo tanto de la producción musical como de las prácticas de la danza, así que creo que tanto la danza como la música son importantes porque pueden llevar a la realidad eso que es el tango, ¿no? Hi ha molta demanda de classes de tango a Catalunya? La demanda de clases evidentemente es mucha, maestros y maestras que enseñan a dar los primeros pasos o a profesionalizar a bailarines que ya tengan algún tipo de recorrido, bailarines y bailarinas por supuesto. He conocido a muchísimas personas que vienen de otros países como Alemania, Francia, Sudamérica mismo, Turquía, que vienen exclusivamente a tomar clases con los maestros y maestras que se encuentran aquí en Barcelona. Así que hay muchísima demanda de clases de baile en Cataluña y creo que el potencial es muy grande y cada vez va a ser más porque así la gente lo requiere y lo disfruta en cada uno de los espacios que se disponen para encontrarse en un abrazo tanguero. Enrique Santos va referir-se al tango com a un sentiment trist que es pot ballar. Las primeras letras es justamente esta idea del desamor, del destierro, de la nostalgia y ese fue el gran tema del tango en sus comienzos. Pero creo que el tango como manifestación folclórica de los pueblos expresó lo que en su momento la sociedad tenía para contarnos y hoy aparecen nuevas letras, aparecen nuevas producciones escénicas que nos cuentan lo que nos pasa como sociedad hoy. Podemos decir entonces que el tango es un sentimiento que nos cuenta lo que nos pasa como comunidad, como colectivo de personas que vivimos en un determinado tiempo y momento, que además se baila. Sabies que el tango ha estat censurat durant tota la seva història? A mesura que el tango va anar sortint de la nit rebel·lera, per començar a ser ballat en salons i àmbits públics o familiars, va aparèixer un nou estil de ballar-lo, que va buscar moderar els seus aspectes més provocatius, separant els cossos però sense perdre l'abraçada. A vegades atenuant o fins i tot eliminant els talls i faltes, almenys les figures més sensuals. Aquest estil, desenvolupat sobretot a partir de la segona dècada del segle XX, va rebre el nom de tango de saló o tango llis. Sandra Reder és una de les referents del tango més importants de Barcelona, on ha desenvolupat una intensa activitat com a cantant i productora. De nacionalitat argentina i resident a Catalunya des del 2001, actualment és cantant solista de l'Orquestra d'Acordions de Sabadell. Va publicar part de la seva obra personal l'any 2018. Que se mueve y corre y grita.
Seguim parlant aquest cop de Paloma Povedano, una cantant, compositora i bailaora que es fa conèixer sota el nom El Masala. El seu treball destaca per la seva influència flamenca amb una posició permanent d'obertura a altres músiques. Tota una amanida d'instruments folclòrics i sons electrònics. Per últim, parlem també de Flavio Rodríguez. Aquest músic és, tot i la seva joventut, un experimentat artista que acumula llargs anys d'experiència com a acompanyant de grans artistes i com a solista en repetides ocasions per tot el món. Després de més de 13 anys treballant i col·laborant amb primeres figures del flamenc, de la música popular brasilera i altres gèneres, el músic i compositor decideix donar a conèixer el seu projecte personal l'any 2009 i a dia d'avui segueix en actiu. Sabies que Carlos Gardel va morir en un accident aeri? El més important dels cantaors de tango va morir a Colòmbia l'any 1935. 2 avions van xocar abans d'enlairar-se a l'aeroport Olaya Herrera. Carlos Gardel, junt amb el seu guitarrista Guillermo Barbieri, va morir al tràgic accident que va deixar 17 víctimes. Doncs bé, ara ja coneixem molt millor el gènere del tango. Per acabar amb el podcast d'avui, descobrim algunes curiositats i recomanacions de pel·lícules i llibres relacionats amb aquest gènere apassionant perquè seguiu investigant. Si voleu endinsar-vos més en el món del tango i la seva dansa, us recomanem el llibre The Tango and the How to Dance It, de l'escriptora Gladys Beatty. Es tracta del primer llibre de la història dedicat a un ball. Pels que voleu aprendre més sobre el cant del tango, recomanem el llibre Las voces Gardel y el tango, del músic Edmundo Rivero, llibre que dedica a l'anàlisi tècnic del cant de Carlos Gardel. Pels que voleu aprendre més sobre el cant del tango, recomanem el llibre Las voces Gardel y el tango, del músic Edmundo Rivero, llibre que dedica a l'anàlisi tècnic del cant de Carlos Gardel. I si us agrada el cinema, us aconsellem que mireu la pel·lícula The Tango Lessons, un drama musical britànic de l'any 1997 que ens explica la història de Sally, una jove que s'enamora d'un professor de tango. La pel·lícula té un gran nombre d'escenes musicals i de dansa. I pels amants del cinema clàssic, recomanem Las luces de Buenos Aires, pel·lícula de l'any 1931 protagonitzada per Carlos Gardel i dirigida pel director xilè Adalkí Millar. Doncs bé, família, ha arribat el moment de dir-vos adeu i posar punt i final al nostre capítol sobre el tango a gèneres regenerats. No us perdeu el proper capítol per conèixer més detalls sobre la cúmbia. Us deixem una llista de clàssics del tango perquè la pugueu escoltar sempre que vulgueu. La trobareu, com sempre, a Spotify i si teniu dubtes o ens voleu fer alguna recomanació, ens podeu trobar a totes les xarxes socials. Des de Ventilador Music estarem encantats d'escoltar les vostres opinions. Esperem que hagueu gaudit un cop més tant com nosaltres parlant sobre aquest gènere. Ens veiem a la propera sessió de Gèneres Regenerats per seguir descobrint música diversa per gent diferent.